L'exposició Passejant amb Gaudí pretén explicar al visitant els enigmes i misteris que amaga la figura del gran arquitecte català. S'hi mostren eines que utilitzava per treballar, com aquest compàs de picapedrer trobat al seu taller a la Colònia Güell o la maqueta polifunicular de la gran nau central de la Sagrada Família. És una manera de fer formes noves i, naturalment, cada pes correspon a les càrregues, a la gravetat i a tots els materials constructius amb els quals després s'haurà de construir aquesta església o aquest edifici donant-li la volta. Era un geni en tots els aspectes, un geni universal, i llavors l'acústica és fonamental amb ell. Estem amb el carrilló de campanes de la cripta de la Colònia Güell, que, com tot en Gaudí, és un gran estudi de campanologia i d'acústica. Llavors, cada campana fa una nota. Aquesta capacitat d'estudiar tantes arts per tal d'aconseguir l'obra arquitectònica anhelada ha fet que 8 dels seus edificis siguin considerats patrimoni de la humanitat i que tot el món l'estudiïn a ell i al seu llegat. Els japonesos, per exemple, hi veuen aquesta simbiosi de natura amb religió, amb art. Els centreeuropeus veuen ciència, veuen el gran enginyer, el gran matemàtic, el gran arquitecte. Els nord-americans veuen el tio que posa ànima dintre dels edificis. Els americans fan edificis espectaculars, però els dintre són freds. Llavors, ostres, aquest tio fa edificis. Veiem la casa de Batlló per dintre, la gent surt d'allà impressionada. Ha dotat d'ànima l'edifici, no? Amb l'esperit innovador del mateix Gaudí, l'exposició ha apostat clarament per les noves tecnologies, com aquestes ulleres de realitat virtual que permeten veure de prop el mestre treballar. Veig el senyor Gaudí donant instruccions a uns obrers. L'exposició es pot veure al Museu Diocesà durant tot l'any.